La llegenda de Sant Medir. Cada 3 de març, els carrers de Gràcia s'omplen de cavalls, carruatges i una pluja de caramels. És el dia de la festa de Sant Medir, una de les tradicions més dolces i estimades de Barcelona. Avui us explicaré la llegenda de Sant Medir, la Favera i Sant Sever, una història que remunta a fa molts segles i que encara avui continua viva en aquesta festa. Fa molts i molts anys, quan a Barcelona encara hi manaven els romans, els cristians vivien amb por. L'emperador Dioclecià havia ordenat perseguir-los. Una matinada freda, el bisbe Sever corria muntanya amunt cap als boscos de Collserola. El seu cor bategava amb força. Sabia que els soldats el seguien de prop. El bosc era silenciós. Només se sentia el cant d'alguns ocells i el so suau del vent entre els pins. De sobte, en un petit camp obert, va veure un pagès sembrant faves. Era un home senzill, amb les mans plenes de terra i el rostre serè. Es deia Medir. «Que Déu et guardi», va dir el bisbe, amb la veu entretallada. «Sempre el guardo al cor», va respondre el pagès, sense deixar de treballar. En aquell instant, el soroll dels cavalls va ressonar entre els arbres. Els soldats romans van aparèixer com una tempesta. «Has vist passar un home?», van cridar a Medir. El pagès, honest i valent, no volia mentir. «Sí», va dir amb calma. «Ha passat quan jo sembrava aquestes faves». Els soldats van mirar el camp i van esclafir i a riure. Les faves ja eren altes, verdes i plenes de flors blanques. Impossible que aquell home hagués passat feia un instant. «Ens pren per ximples», van murmurar abans de girar cua. Però en allunyar-se, un d'ells va comprendre el miracle. Les faves havien crescut en un sospir. Van tornar enrere. Aquell dia, tant Sant Sever com Sant Medir van ser martiritzats per la seva fe. Diu la llegenda que, des d'aleshores, cada primavera la terra recorda aquell miracle. I cada 3 de març, quan a Gràcia plouen caramels des de cavalls i carruatges, no és només una festa. És el record d'un pagès que va dir la veritat, d'un bisbe que no va renunciar a la seva fe i d'unes faves que van créixer per protegir-los. La celebració actual de Sant Medir no només recorda la llegenda antiga del pagès i el bisbe. La festa tal com la coneixem avui té l'origen en una promesa feta molts segles després. A principis del segle XIX, al barri de Gràcia, quan encara era una vila independent de Barcelona, vivia un forner anomenat Josep Vidal i Granés, conegut popularment com el Forner de Gràcia. L'any 1828 va caure greument malalt. La malaltia era tan forta que semblava que no se'n sortiria. Davant la desesperació, va fer una promesa a Sant Medir. Si es curava, cada any aniria en peregrinació fins a l'ermita del Sant, a la serra de Collserola, per donar-li gràcies. Segons la tradició, el forner es va recuperar. Fidel a la seva paraula, el 3 de març d'aquell mateix any va anar caminant fins a l'ermita de Sant Medir. Però l'any següent alguns familiars i veïns el van voler acompanyar i l'any següent, encara més gent. La caminada fins a l'ermita es va convertir en una petita peregrinació plena de fe i germanor. El forner, agraït per la seva curació, no hi anava mai amb les mans buides. Al seu forn preparava confits i dolços que repartia als nens i a totes les persones que feien el camí amb ell. Era la seva manera de donar gràcies i compartir l'alegria.
Aquell gest senzill va arrelar. Any rere any, els dolços es van convertir en part essencial de la celebració. Amb el temps, els confits van donar pas als caramels i la tradició de repartir-ne es va fer cada vegada més gran. Quan al segle XIX les colles van començar a organitzar cavalcades amb cavalls i carruatges, els caramels es llançaven des de dalt perquè tothom en pogués rebre. Així, d'un forner agraït que compartia confits amb els seus veïns, va néixer la pluja de caramels que avui és el símbol més dolç de la festa. El 3 de març al matí, quan el sol surt a jugar, anem contents cap al bosc, per un camí llarg i clar. Caminem tots en filera, cantant ben fort i riallers. Fem una gran caminada amb amics i veïns propers. Sant Medir, fes que ploguin caramels, blancs i roses, blaus i grocs, que en volem un munt, sisplau. Sant Medir, quina festa més bonica. Diu la història que un forner va pujar molt agraït i portava llaminadures per compartir amb els amics. I des d'aquell dia tan dolç, la tradició va créixer tant que ara pluen caramels mentre tothom va cantant. Sant Medir, fes que ploguin caramels, blancs i roses, blaus i grocs, que en volem un munt, si us plau. Sant Medir, quina festa més bonica. Si compartim l'alegria, la festa serà millor, amb somriures i abraçades plenes de sucre i d'amor. Sant Medir, fes que ploguin caramels, blancs i roses, blaus i grocs, que en volem un munt, si us plau. Sant Medir, quina festa més bonica. Sant Medir, fes que ploguin caramels, blancs i roses, blaus i grocs, que en volem un munt, si us plau.